Si pensem en bicis elèctriques i estem al Maresme, hem de parlar amb... Manel Teixidor. I on està el Manel Teixidor? A Nou Transport, una botiga allà a davant de l'estació de tren. Ah, molt Carrer bé. Lepanto 48. O sigui que podem venir de Barcelona amb tren, ens baixem Sí, i a davant de l'estació a 50 metres hi ha la botiga de Nou Transport. i li has deixat amb aquesta noia? Com et dius? Margarita. Margarita. I has provat la bici elèctrica? Sí. I què t'ha semblat? Muy bien, muy bien. Sí? Però què és Te lo la que... recomiendo. ¿Qué es lo que tú realmente... ¿Qué has sentit? Pues no te canses. Vas fent, no te canses. I no has sentit així com una sensació com que vas sola? Sí, vas sola. Eh? Bueno, una mica d'esforç has de fer, però vas sola. Molt bé. Tu no l'has provat encara? Sí, sí, també. I què t'ha semblat a tu? Una passada, sí. Una passada, sí senyor. Estem amb el món del BAC, estem a Mataró i estem amb el nostre amic Manel. que té clar, Manel, Que s'ha de provar. que el futur és la bici elèctrica, Sí, bueno, és un dels futurs, i sobretot a llocs que hi fa pujada, a llocs que fa molta pujada. que és avui en dia a tot arreu Al hi ha molta Maresme hi ha molts pujada. llocs a Espanya que fa pujada, no és com Holanda aquí.